Una cinquantena de patinadors i patinadores han participat del 16 al 19 d'agost a les Jornades Internacionals de Tecnificació que s'han organitzat al Pavelló d'Esports de Porqueres. És el sisè any que el Club Patinatge Artístic Porqueres organitza aquesta estada prèvia a l'inici de temporada sota el mestratge dels campions del món Cristina Trani i Daniele Ragazzi. A part que sempre que venen amb novetat, ens posen al dia a tot com funciona, tenim la parella, noi i la noia, dues maneres diferents de poder dir o de comunicar les coses i ens és molt, molt, molt positiu per nosaltres. Durant aquests quatre dies, patinadors i patinadores a partir de 7 anys han tingut el privilegi de compartir entrenaments i coneixements amb dues grans figures del patinatge a nivell mundial. Els participants s'han dividit per grups segons el seu nivell i han treballat els salts simples, els salts dobles amb combinats i, en el cas dels més grans, els salts triples. Al llarg de les dobles sessions diàries, els nois i noies han combinat els entrenaments de patinatge amb classes de gimnàstica artística amb l'objectiu de millorar la seva rapidesa en els salts. A més, també han fet classes d'estiraments profunds per augmentar l'elasticitat dels patinadors i patinadores. Hi han acabat participant més de 40 nois i noies, principalment de comarques de Girona, però també de la demarcació de Barcelona, de les Illes Balears i fins i tot algun d'Itàlia. Ha estat l'edició amb més presència de patinadors i patinadores del Club Patinatge Artístic Porqueres. Per ells ha estat una motivació més per agafar amb força i aire renovats la nova temporada 2018-2019.